Picasso va aprendre català per una raó molt simple, perquè una persona que d'alguna manera filtrava tot el que tenia al seu entorn. I hem de tenir en compte que durant els 8 mesos que va estar a Horta amb el seu amic Pallarès no va tenir més remei que parlar català, i va ser sobretot aquí on ell va començar a utilitzar aquest idioma de forma regular. Hem de tenir en compte que tota la seva vida va utilitzar el català de forma molt puntual, però el sabia parlar, no el parlava bé, ell mateix reconeixia que parlava molt malament el català, normalment barrejat amb castellà, barrejat en francès, però el cert és que el va parlar i l'utilitzava de forma puntual en les seves converses.